Fa molt de temps, abans que nasqués el primer ser humà, tot era fosc. No hi havia res. De sobte, un gran esclat trencà l'equilibri del no-res i aparegueren els elements. Aigua, terra, aire i foc. Tots aquests començaren a juntar-se entre ells fins a crear la nostra Terra. Des d'aleshores, la Terra creix, canvia, evoluciona, respira amb nosaltres, però també pateix amb nosaltres. L'anomenem Mare Terra. Mare perquè ens ha donat la vida, perquè és l'únic planeta conegut en el que pot haver-hi vida. Només tenim un planeta i cuidar-lo i protegir-lo és la nostra única missió. Només tenim una oportunitat i no hem de desaprofitar-la. La Terra ens necessita tant com nosaltres la necessitem amb ella. És el moment de triar entre allò que és còmode i allò que és correcte. I per tant, l'Escola Vedruna ha decidit dedicar a la Terra el festival de final de curs d'enguany. Dediquem aquest festival a la Terra i als 4 elements que generen el seu equilibri: l'aigua, la terra, l'aire i el foc. Per començar la tarda, els alumnes de 6è, protagonistes del festival, li dedicaran a la Terra el següent ball i el seu darrer any a la nostra escola.